Un nou marc de relacions entre la Comunitat Valenciana i Catalunya. Això és el que han acordat el president de la Generalitat, Ximo Puig, i el seu homòleg català, Carles Puigdemont. Entre les mesures destaquen la realització de reunions bilaterals cada semestre entre els dos governs, la constitució d'una comissió per al seguiment de les obres del corredor mediterrani amb l'objectiu d'ampliar el diàleg a la resta de comunitats o l'avanç en la reciprocitat entre la nova televisió pública valenciana i TV3. Este és un moment clau per a l'arc mediterrani, és un moment fonamental, no podem perdre més temps. Les dues comunitats que avui representem, els presidents de les mateixes, són comunitats amb vigor, amb un creixement econòmic per damunt de la mitjana espanyola, amb unes exportacions clarament per damunt de la mitjana espanyola. Aportem al PIB quasi bé també prop del 40%. Per tant, són comunitats que tenen una gran transcendència i que no volem continuar treballant sense mirar-nos als ulls. És una jornada històrica, és un compromís històric per, insisteixo, revertir la incomunicació injusta per les institucions, però sobretot injusta pels ciutadans, perquè això ha marmat moltes potencialitats que tenen els dos territoris i que tenim ganes de recórrer junts. La reunió institucional celebrada al Palau de la Generalitat ha presidit la clausura de la cimera del Fòrum Valencià pel Corredor Mediterrani i de la Taula Estratègica Catalana del Corredor Mediterrani, a la que han assistit ambdós presidents i en la que han participat representants del sector empresarial, universitari, polític i social de la Comunitat Valenciana i de Catalunya. Puig i Puigdemont han qualificat d'històrica la trobada i han denunciat que la posada en marxa del Corredor Mediterrani no pot esperar més. El corredor mediterrani és una infraestructura que té un interès molt més enllà de les 4 comunitats autònomes, molt més enllà de les comunitats del Mediterrani. És un assumpte europeu de primera dimensió. Finalment, han presidit l'anunci del conveni de col·laboració entre la Comunitat Valenciana i Catalunya per a desenvolupar estratègies conjuntes en matèria turística. El secretari autonòmic i president de l'Agència Valenciana del Turisme, Francesc Colomer, i el conseller d'Empresa i Coneixement de la Generalitat de Catalunya, Jordi Baiget, han sigut els encarregats de signar l'acord.